Vale, un moment, Vale, contrastem. Així ben juntetes, ben juntetes. Opinem i critiquem. Ara el fa vent. Buf, perdona. Torna a començar. Aviam. M'he tallat, tornem-hi. Tu quan dius acció, jo haig de mirar la càmera. Professional. Les coses no surten bé a la primera mai. No passa res. Costarà, costarà. És que estic una mica nerviosa, Ja? I la llengua catalana. És molt difícil. No passa res, tia, no passa res, no passa res. És molt llarga, Està bé, no passa res. Uf, perdona. Més a poc a poc. Vale. Vale. Bé, tornem-hi. La càtedra d'Hipòlit, Nadal i Mallol, de revista... Què? Merda, perdó. Torna a començar. Bueno, clar. Espera, que no me'n recordo, La cat... Una mica més lenta, no? Que surti més fluid. Val. Perdó. Tornem, perquè s'ha manat, perdó. És molt difícil mirar cap allà i dir una frase. Em posa una mica la càmera. Havia de passar. Aviam. Crec que t'ha tocat la més llarga, de fet. No, aquesta és més llarga. Ostres, sí. I la llengua catalana. Ànim, sí. Vale. Un moment, és que tinc escalls a la cara, ara. Vale. I t'haig de mirar... Ai, o sigui, però me quedo mirant a la càmera? Havia de passar. Sí. Perdó, Tu quan dius acció és quan comences a gravar o quan jo m'haig de girar i haig de dir la meva frase?